Gràcies, Juli. Bé, bon dia a tothom. Moltes gràcies per la vostra assistència. En primer lloc, com sempre, m'agradaria agrair a l'Escola d'Administració Pública aquesta aposta que fa per la formació i també doncs, als organitzadors de la jornada, el professor Ponce i el professor Cerrillo, doncs, per haver-me convidat i poder compartir amb tots vosaltres algunes idees sobre el que crec jo que és el tema estrella d'aquesta legislatura, que és la transparència, però que és un tema que a partir d'ara ja no ens deixarà, ens acompanyarà per sempre més per tal de limitar doncs, o provocar un major coneixement de l'administració per part dels ciutadans, però també un major control, que aquesta és una mica l'idea. En les ponències anteriors ja s'han exposat de manera molt detallada quins són els drets, obligacions que imposa la nova llei catalana de transparència, perquè jo em centraré en un aspecte molt concret, intentaré anar ràpid, que és el seu sistema de garanties. Bé, com tots vostès es poden imaginar i com expressament apareix a l'exposició de motius de la llei, sense un sistema de garanties, la llei de transparència, les obligacions de transparència, no serien res més que un llistat de bones intencions, de bons propòsits. Per tant, és indispensable que la llei prevegi un mecanisme per garantir el compliment d'aquesta llei. Si no, com es poden imaginar, estaríem davant d'un text buit de contingut. És veritat que sempre podem acudir a la jurisdicció contenciosa i administrativa per exigir el compliment de tots aquests drets i deures, però crec que davant d'una matèria tan sensible com és l'accés a la informació, és imprescindible que es prevegi un sistema garantista que permeti forçar, o si més no, persuadir a l'administració del compliment de totes aquestes obligacions d'informació. El sistema de garanties que es preveu a la llei catalana de transparència és molt extens i molt complex. Hi ha instruments molt diferents, com veurem ara tot seguit, hi ha la comissió de garantia, a la que farem referència, hi ha també tot un llistat d'infraccions, una tipificació de sancions molt exhaustiva, molt detallada, que planteja algun problema. A més d'aquests tipus de mecanismes, també dona entrada a institucions públiques molt diferents. En el sistema de garanties participa la comissió de garantia, les pròpies administracions públiques, el síndic de greuges, pot participar també l'oficina antifrau de Catalunya, per tant, és un conjunt d'institucions molt complex que pot donar lloc a alguns problemes d'articulació entre totes aquestes instàncies. Donat que és una mica tard, que el temps que tenim és limitat, jo no faré una exposició de tot aquest sistema de garanties, sinó que, com us dic, em centraré en un tema molt concret, molt delimitat, que no és altre que el sistema de recursos que preveu la llei, el sistema de reclamacions que preveu la llei en matèria d'accés a la informació pública. Crec que aquest és un tema prou rellevant, prou interessant, per dedicar-hi una mínima atenció. Perquè, com veurem tot seguit, aquest sistema es caracteritza per crear un òrgan administratiu específic, que s'anomena la Comissió de Garantia del Dret d'Accés a la Informació Pública, que té com a finalitat únicament resoldre les reclamacions que es puguin plantejar pels particulars, els ciutadans, sobre en matèria d'accés a la informació pública. Respecte a aquesta comissió de garantia del dret d'accés a la informació pública, veurem tot un seguit de qüestions. Primer, la que fa referència al seu estatus d'independència, les seves funcions, el procediment de reclamació i l'execució dels acords i resolucions que pugui adoptar aquesta comissió. Intentaré ser molt telegràfic per no allargar-me gaire. Els prego un disculpin si hi ha una cosa que passa una mica de puntetes. En tot cas, en el torn de preguntes podem aprofundir sobre tot allò que considereu convenient. En qualsevol cas, abans d'entrar en el règim jurídic particular de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés a la Informació Pública, sí que m'agradaria posar a relleu que, malgrat la complexitat del sistema de garanties i dels possibles defectes que hi pugui haver, que hi són, la introducció d'aquest sistema garantista crec que és un element molt positiu. Com s'ha mencionat al llarg de tota la jornada, ni la llei 3092 ni la llei 26-2010 fins al dia d'avui no preveien un sistema concret de garanties. Per tant, el fet de que la nova llei de transparència prevegui un sistema de garanties, tot i que amb defectes, no es pot sinó valorar com una cosa positiva. Òbviament, es podia haver millorat, es podia haver avançat una miqueta més, es podia haver sigut més agosarat o més valent, però bé, és el sistema que tenim. Si comencem per la Comissió de Garantia del Dret d'Accés a la Informació Pública,
com succeeix en molts dels països del nostre entorn geogràfic i cultural més proper, Itàlia, França, la legislació bàsica estatal i la llei catalana han optat per atribuir aquesta funció de vetllar pel dret d'accés a un òrgan o a una autoritat independent. El cert és que si analitzem els diferents models comparats, fins i tot en l'àmbit autonòmic, podem trobar experiències i models molt diferents. Atribuir aquesta funció de garantia del dret d'accés a una institució específica amb personalitat jurídica pròpia, atribuir aquesta funció a l'autoritat de protecció de dades, atribuir aquesta funció de vetllar pel dret d'accés a un òrgan administratiu. Hi ha molts models, alguns mixtes, alguns merament personalistes, etc. etc. Com us dic, de totes les opcions possibles, la llei catalana ha optat per crear un òrgan administratiu. Un òrgan administratiu de caràcter col·legiat, que no té personalitat jurídica pròpia i que s'integra dintre l'estructura de l'administració autonòmica. Si el soc sincer, crec que el fet que el legislador català hagi optat per aquest model organitzatiu i no per un altre, no és del tot rellevant. Allò més important, com veurem tot seguit, és que efectivament el règim jurídic d'aquest òrgan, tot i que no tingui personalitat jurídica, tot i que efectes organitzatius s'adscrigui a l'administració catalana, insisteixo, allò més important, veurem, és que si realment el seu règim jurídic permet parlar d'un òrgan independent. Veurem que es presenten alguns problemes. És evident, com es poden imaginar, que el fet d'adoptar per un òrgan sense personalitat jurídica pròpia adscrita a l'administració catalana pot condicionar, en el fons, el seu funcionament. Però també és veritat, i això m'agradaria pujar-ho de relleu, que segurament tots nosaltres podríem trobar molts arguments a favor i en contra per optar per un model o altre, començant per criteris merament econòmics. La creació d'una nova persona jurídica, d'una nova institució que faci aquesta tasca de control del dret d'accés, òbviament té un cost econòmic, que en el moment actual doncs, també es pot valorar. O també s'ha posat de relleu que el fet d'atribuir el coneixement en matèria de dret d'accés, per exemple, a les autoritats en matèria de protecció de dades, pot portar a que es faci una lectura excessivament restrictiva, excessivament limitadora de la transparència del dret d'accés. O també, fins i tot, podríem dir que el fet d'atribuir aquesta funció a instàncies com el síndic de greuges, la Comissió Jurídica Assessora, que tenen una funció eminentment consultiva, també encaixa malament amb la funció resolutòria que pretén tenir aquest òrgan de garantia. Per tant, podríem trobar arguments a favor i en contra de tots els diferents models. Com us dic, la llei catalana ha optat per un model d'òrgan administratiu adscrit a l'administració catalana i, per tant, hem de veure si més enllà d'aquesta posició institucional, el seu règim jurídic permet garantir la independència i funcionalitat d'aquest òrgan. Per tant, podríem començar amb aquesta pregunta. La Comissió de Garantia del Dret d'Accés a la Informació Pública és un òrgan independent? Bé, en primer lloc, hem de fer referència a què entenem per independència. Habitualment, quan parlem de la falta d'independència, normalment en l'àmbit judicial, el que es vol posar de manifest és l'existència de vincles de relació, de vincles de submissió entre l'òrgan que ha de resoldre un procediment i una altra autoritat, el poder executiu, etc. etc. Vincles que poden ser de tan importància que poden portar aquest òrgan resolutori a modular l'apreciació dels fets, de les proves i, per tant, adoptar una decisió que no sigui del tot imparcial. Per tant, la independència ha de consistir en l'absència d'aquests vincles jeràrquics entre l'òrgan resolutori i la resta d'administracions públiques. Des d'aquest punt de vista, des d'aquest concepte general d'independència, la Comissió de Garantia del Dret d'Accés és un òrgan independent, doncs crec que per respondre a aquesta pregunta, que és cert que és una resposta complicada, perquè no tenim un sol criteri que ens permeti determinar quan un òrgan és independent o no. No hi ha un únic criteri absolut que ens digui si es compleix aquest criteri, aquest òrgan és independent. El fet de que tingui personalitat jurídica pròpia permet dir que és un òrgan independent. O el fet de que s'adscrigui a l'administració autonòmica exclou l'independència. No, no tenim un únic criteri que ens permeti valorar aquest grau o aquesta concurrència d'aquest requisit de la independència. Per tant, jo crec que podem respondre a aquesta pregunta a partir de dos elements. En primer lloc, els elements formals, és a dir, l'estructura, composició
de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés. I en segon lloc, podem posar també la nostra atenció en el funcionament d'aquesta comissió, en els elements funcionals d'aquesta Comissió de Garantia, per veure si realment és un òrgan independent. Pel que fa als elements formals, com ja s'ha dit, la Comissió de Garantia del Dret d'Accés a la Informació Pública és un òrgan col·legiat. La llei ens diu que estarà integrat per un mínim de 3 membres i un màxim de 5. En aquest sentit, es va aprovar fa pocs dies una moció al Parlament de Catalunya en la que el Parlament diu que la comissió tindrà 5 membres, és la moció 179 de 5 de febrer del Parlament de Catalunya, que ens diu que quan el Parlament de Catalunya accepta que aquesta comissió tingui 5 membres. I el més important és que, al marge del número, és que aquests membres de la comissió seran designats pel Parlament de Catalunya per una majoria de 3 cinquenes parts. Bé, com es pot comprovar, és un sistema de designació qualificat. En primer lloc, no només perquè el seu nomenament, la seva designació no s'atribueix al govern, sinó que s'atribueix al Parlament de Catalunya, però a més perquè s'exigeix un acord, un consens entre els diferents grups parlamentaris, s'exigeix que siguin designats per 3 cinquenes parts. Amb tota seguretat, i com tots vostès saben, la designació parlamentària no assegura en cap cas la independència dels òrgans, a vegades al contrari. Però sí que és veritat que el debat que es pot generar a l'hora de proposar les persones per ocupar aquests càrrecs i la necessitat de buscar un consens entre els diferents grups parlamentaris, com dic, sí que pot limitar o, com a mínim, suavitzar aquells nomenaments que podrien resultar més partidistes. Per altra banda, crec que també cal valorar molt positivament el fet que la llei de transparència ens digui quins són els requisits que han de complir els membres d'aquesta comissió de garantia. En aquest sentit, la llei preveu un òrgan de composició tècnica, però també plural, perquè dona entrada tant a professionals del món del dret com a professionals o tècnics de l'àmbit dels arxius i dels registres. És cert que, com comentava avui al matí el doctor Font, no es preveu la intervenció ni dels ens locals i tampoc de la societat civil. A més, es preveu que aquests membres que siguin designats per la Comissió de Garantia hauran de compareixer davant d'una comissió parlamentària, s'hauran de sotmetre, per tant, a l'examen per part dels diputats, el que pot contribuir a assegurar l'especialització i el prestigi, si es vol, de totes aquestes persones. Ara bé, si aquests dos elements són aspectes positius, també crec que la llei presenta algunes deficiències notables. I és que la llei de transparència no fa cap mena de referència ni a les causes de cessament, ni a la duració dels mandats, a la possibilitat de reelecció, a si han de tenir la condició de funcionaris, etcètera, etcètera. Són tot un seguit d'aspectes que, al meu entendre, són molt rellevants a l'hora de valorar la independència d'aquest òrgan i que la llei simplement oblida. Segurament hagués estat molt més senzill que la llei de transferència fes referència a totes aquestes qüestions per tal d'assegurar un marc estable de permanència a tots els membres de la comissió, que els permeti desenvolupar les seves funcions amb una certa garantia, amb una certa continuïtat. I sobretot que eviti que els membres de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés puguin ser destituïts, a no ser que concorrin causes objectives o per incompliment greu de les seves obligacions. La llei, com us dic, no fa referència a totes aquestes qüestions. Igualment, crec que resulta molt criticable la nula capacitat d'organització que té la Comissió de Garantia del Dret d'Accés. La llei ens diu que l'organització i el funcionament de la Comissió de Garantia es desenvoluparà a través d'un decret del govern. Al meu entendre, aquesta remissió de la potestat organitzativa en ple al govern és massa àmplia, potser s'hauria d'haver previst un mínim àmbit de potestat organitzativa per aquesta comissió. En qualsevol cas, potser per suavitzar aquesta ingerència o aquesta falta de potestat normativa, és veritat que la llei preveu una novetat important pel que fa al procediment d'elaboració del reglament de la Comissió de Garantia. I és que preveu la intervenció prèvia del Parlament. La llei ens diu que
el reglament que reguli l'organització i el funcionament de la Comissió de Garantia es sotmetrà al procediment normatiu previst a l'article 149 del reglament del Parlament de Catalunya. I aquest article 149 del reglament del Parlament de Catalunya el que té com a particularitat és que permet que el Parlament, és a dir, l'Assemblea Legislativa Autonòmica, es pronunciï prèviament sobre una norma de caràcter reglamentari. I a més, ens diu la llei de transparència que en el cas que el Parlament de Catalunya realitzi observacions que afectin a la garantia de la independència de la comissió, aquestes observacions que realitzi el Parlament de Catalunya seran de caràcter vinculant pel govern. Per tant, com veieu, aquí hi ha una certa ingerència o una certa participació del Parlament en la funció reglamentària del govern que pot ajudar a, o pot modular aquesta amplitud amb què es remet la potestat organitzativa a l'administració. Si passem molt ràpidament als elements funcionals, dèiem que per valorar la independència podem fer referència a elements estructurals, però també podem fer referència a elements funcionals, al seu funcionament. La idea en aquest cas és comprovar si més enllà de tots aquests elements formals, la designació dels seus membres, etc., etc., el disseny institucional d'aquesta comissió permet arribar a la conclusió que efectivament aquesta pot funcionar al marge de les possibles pressions o intromissions de la resta d'administracions públiques. El punt de partida en aquest cas l'hem de trobar a la previsió de l'article 39.2 de la llei, en el que es diu que en l'exercici de les seves funcions la comissió de garantia no pot rebre instruccions jeràrquiques de cap mena. Per tant, una idea que comentàvem abans, tot i que formalment la comissió de garantia s'integri a l'administració autonòmica, forma part de l'administració autonòmica, estaria al marge del poder de direcció i de control del govern. Per què? Perquè no pot rebre instruccions jeràrquiques de cap mena. Per altra banda, és evident també que la Comissió de Garantia del Dret d'Accés tindria totes les garanties d'imparcialitat, independència previstes per la resta d'òrgans administratius. Per tant, s'aplicarien també les causes d'abstenció, les causes de recusació previstes a la llei 3092, els deures d'imparcialitat, etc., etc., que l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic preveu a tot el personal al servei de l'administració. I un últim element que també hem de tenir en compte per valorar la seva independència és que expressament es diu que les resolucions d'aquesta comissió posen fi a la via administrativa. Per tant, les decisions de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés únicament són impugnables davant de la jurisdicció contenciosa administrativa. Per tant, s'exclou la possibilitat que l'administració autonòmica pugui revisar aquestes decisions, el que també és un element a tenir en compte. En definitiva, una vegada repassats molt ràpidament tots aquests elements. A meu entendre, torno a insistir en la idea d'abans, crec que és molt positiu que la llei catalana hagi creat aquest òrgan de garantia, però també és cert que, sobretot pel que fa als elements formals, presenta alguns dèficits importants. Al meu entendre, hem d'esperar a veure si el reglament que desenvolupi aquest òrgan pot contribuir a corregir o subsanar alguns d'aquests efectes, però realment, si no és així, doncs presenta una configuració, podríem dir, feble pel que fa a la seva independència. Passo molt ràpidament. Quines són les seves funcions? La primera idea és que la Comissió de Garantia del Dret d'Accés té caràcter gratuït i voluntari. Per tant, l'interessat pot decidir acudir a la Comissió de Garantia o bé pot anar directament a la jurisdicció contenciosa administrativa. Com us dic, no es configura com un tràmit obligatori, sinó que és voluntari. Fins i tot, la llei preveu que l'interessat, el ciutadà, davant de la resolució denegatòria d'una administració pública, pugui plantejar prèviament el recurs potestatiu davant d'aquesta administració. I una vegada hagi obtingut la resposta negativa d'aquest recurs potestatiu de reposició, es dirigeixi a la Comissió de Garantia del Dret d'Accés. Al meu entendre, és una decisió que potser no és massa acertada, jo crec que s'havia d'haver optat per un o altre, com succeeix a la llei estatal, o el recurs de reposició, o el recurs a la Comissió de Garantia. Per què? Perquè el fet d'acumular-los, tenint present
l'escassa eficàcia que tenen els recursos administratius del nostre ordenament jurídic, l'únic que contribueix és allargar innecessàriament el procediment i, per tant, endarrerir l'accés a la informació. Pel que fa a l'àmbit material d'actuació de la comissió, abans ho comentava la professora Velasco, es limita únicament a la matèria del dret d'accés a la informació pública. Per tant, no serveix per la resta d'àmbits previstos a la llei. En aquests casos es preveu la possibilitat d'interposar recursos, etc. etc. Pel que fa a l'extensió subjectiva de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés, és a dir, quines institucions pot controlar aquesta comissió. També es posava de relleu ara fa un moment que la llei catalana deixa fora de l'àmbit d'aplicació del dret d'accés al Parlament de Catalunya. La justificació, s'ha dit abans, es troba en que són el Parlament de Catalunya és una institució dotada d'una posició especial al nostre ordenament, una posició d'autonomia peculiar. Aquesta posició fa que el control per part d'una altra administració pública encaixi malament amb aquesta especial posició que té el Parlament. Ara bé, jo em plantejava una pregunta. Què succeeix amb la resta d'institucions de la Generalitat que es preveuen a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Síndic de Greuges, Consell de Garanties Estatutàries, etc. etc. La llei catalana no ens diu res. Per tant, hauríem d'entendre que si la llei catalana no diu res i en canvi ha exclòs expressament el Parlament de Catalunya, és perquè, en un sentit contrari, no ha volgut excloure la resta d'institucions. De tota manera, aquesta interpretació àmplia, al meu entendre, presenta dos problemes. En primer lloc, el que us comentava, la dificultat de conjugar el control per part de l'administració respecte d'institucions públiques que tenen garantida estatutàriament una posició d'autonomia. Però, a més, també aquesta interpretació pot anar en contra del que preveu la legislació bàsica estatal. I és que si llegiu la disposició addicional cinquena, crec que és, exclou expressament de l'àmbit de control dels òrgans autonòmics no només les resolucions dictades per les assemblees legislatives, sinó també les de les institucions anàlogues al Consejo de Estado, Consejo Económico y Social, Tribunal de Cuentas y Defensor del Pueblo. Per tant, el legislador estatal ha volgut excloure expressament aquestes institucions, per tant, és un argument més que ens podria portar a excloure-les també a casa nostra. Molt ràpidament, perquè s'acaba el temps. Procediment de reclamació. Una de les novetats pel que fa al procediment de reclamació és que la llei dona la possibilitat als interessats, als particulars, de poder optar per un sistema de mediació. El particular, el ciutadà, pot optar per resoldre aquestes reclamacions, ja sigui a través d'un procediment ordinari, acabat amb una resolució, o bé a través d'una mediació. Com sabeu, la mediació constitueix una novetat important en l'àmbit administratiu. Però sobretot, en aquest cas, cal posar-hi l'accent perquè, en el cas que la mediació sigui acceptada per les parts, aquesta resulta obligatòria per a l'administració. L'administració no pot negar-se a sotmetre's a aquest procediment de mediació. Com sabeu, el procediment de mediació consisteix en que un tercer, en aquest cas la Comissió de Garantia del Dret d'Accés, contribueix a que les parts arribin a un acord. Aquest acord ha de ser aprovat per les parts, ha de ser aprovat per l'administració, pel ciutadà que sol·licita aquesta reclamació i, en el seu cas, també pels tercers interessats. En el cas de que no s'arribi a aquest acord o transcorri el termini d'un mes que les parts tenen per formalitzar aquest acord, si no s'arriba a cap acord, aleshores es passa a un procediment ordinari a través dels tràmits previstos per recursos administratius. Bé, com comprendran, la mediació per si sola tampoc no és un mecanisme que permeti assegurar, en tot cas, una correcta protecció dels drets i deures que preveu la llei. Però sí que és un mecanisme àgil que permet donar una resposta eficient i que, per tant, en alguns casos, sempre que òbviament hi hagi bona voluntat per part de l'administració, segurament podrà donar resposta a aquells casos de denegacions injustificades o denegacions contínues. En tot cas, és una novetat que haurem de veure com es planteja.
Pel que fa a la instrucció, es preveu també la possibilitat de sol·licitar informes a l'Agència Catalana, a l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, quan allò que hagi de resoldre la Comissió de Garantia del Dret d'Accés tingui a veure amb la protecció de dades de caràcter personal. En aquest cas, es tracta d'un informe preceptiu i entenc jo que no és vinculant. De tota manera, si tenim en compte l'especialització de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades i les seves garanties d'objectivitat, d'independència, doncs crec que seria bo que la Comissió de Garantia assumís com a propis aquests informes de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. El termini per resoldre són 2 mesos i en cas de que no es resolgui, el silenci té caràcter negatiu. Crec que aquesta regla del silenci negatiu té una certa lògica. Per què? En primer lloc, perquè és la regla general que la llei 26-2010 preveu per recursos administratius, però també perquè venim d'un silenci positiu. Per tant, 2 silencis positius potser seria una mica massa. I per últim, bé, l'execució dels acords i resolucions de la comissió. La llei fixa també alguns preceptes dedicats a garantir que aquests acords que es pugui arribar en els procediments de mediació o bé les resolucions que pugui dictar la comissió, doncs realment s'executin. I preveu, i això crec que té certa importància, preveu la responsabilitat en cas d'incompliment i també preveu determinades sancions, infraccions, en el cas de que les administracions públiques corresponents no facin cas dels requeriments o de les resolucions de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés. Bé, perdoneu per les presses, en tot cas, moltes gràcies i per qualsevol cosa.